vivim com vivim els anys de dificultats dels grans sistemes financers, del capital i els pressupostos, vosaltres, graciencs, heu demostrat als altres que l'actitud del ciutadà és el veritable motor de l'evolució cultural i del sentit de la civilització. No es tracta del que podem pagar, sinó del que sabem fer amb les nostres mans i la nostra imaginació. És cert que la vostra vila atresora un llarg recorregut de defensa de les tradicions, de la lluita més compromesa contra els agents agressius externs, de la resistència i perseverància durant els anys més foscos de la història recent. Però tot aquest patrimoni no seria més que un recull als llibres d'història, a la nomenclatura de plaques de carrers i places, si vosaltres, un any més, no us haguéssiu compromès. Sou el clar exemple de que la millor defensa de la cultura i l'identitat no és la reivindicació puntual, sinó l'exercici permanent. Vosaltres sou les festes. Visca les festes de Gràcies. Visca els graciencs.